Si tens algun dubte o pregunta, pots dirigir-te personalment a qualsevol de les nostres biblioteques o a la pàgina web uab.cat/biblioteques. Pots utilitzar el nostre WhatsApp o l'opció Pregunta. Emplena el formulari i en el termini de 3 dies rebràs la nostra resposta. Per fer arribar suggeriments, queixes i felicitacions, accediu a Opina. Per iniciar la sessió, feu servir el vostre NIU i contrasenya. Pregunta, opina.